L'actual alcalde d'Algemesí i candidat a la reelecció pel PSPB-PSOE, Emili Gregori, ha comprovat l'estat d'execució d'alguns dels projectes que porta endavant l'equip de govern de l'Ajuntament d'Algemesí. Acompanyat en la visita per diversos membres de la candidatura socialista, la delegació s'ha traslladat al Casino Liberal, que tornarà a obrir les seues portes a finals de l'estiu com a punt d'encontre diari i espai d'actuacions. Posteriorment, han vist les obres de modernització del mercat municipal, un espai que deixarà un centre comercial adaptat a les exigències del segle XXI i que tornarà a obrir les seues portes al mes de setembre. Altre dels projectes en marxa, considerats emblemàtics, és la construcció de 2 edificis de pisos de protecció oficial per a joves algemesinencs en un solar municipal ubicat a la zona residencial del Pla, tot just al costat del Parc Bernat Guinovar. Els membres de la candidatura també han estat en el lloc on es construirà la nova residència de la tercera edat i centre de dia, un edifici que ja compta amb el projecte redactat i que tindrà 90 llits. Es construirà també en la zona residencial del Pla. La candidatura va tancar la jornada de treball a les antigues instal·lacions de la Copal, on es farà la zona d'oci i la galeria comercial. Hem continuat amb tota la dinàmica de posar durant aquests 4 anys una algemesí cultural que és la enveja i la referència de moltíssimes poblacions, no sols de la nostra comarca, sinó de la província de València en general. Hem continuat millorant els equipaments deportius a la nostra població. Ahir tenim com a mostra, a més de tots els altres equipaments deportius del pavelló, la piscina, el poliesportiu que tenim, que ha continuat millorant en totes les instal·lacions que avui tenim allí en l'actual poliesportiu i en tot l'equipament deportiu que Algemesí oferta a la seva població. Hem posat en marxa el casal de festes, aquest lloc d'encontre, aquest lloc per a disfrutar, bàsica i fonamentalment els nostres majors, però també adreçat a tota la població en general. Gregori ha manifestat que en esta legislatura s'han sentat les bases de l'Algemesí del futur. Projectes que dissenyen el futur que ja és present en el nostre poble, com és la residència i el centre de dia, com és la promoció de vivendes per a joves, com és el canvi que se va produir en les antigues instal·lacions de la cooperativa agrícola al final del carrer València per a dissenyar allí un hàbitat on puguen haver unes 200-300 vivendes al mateix temps que una gran i important galeria comercial que va ser també un centre comercial, un centre terciari, un centre d'oci, un centre d'hostaleria per a tota la població i també per als nostres joves. I no podem deixar de banda el campus esportiu Ciutat d'Algemesí, que va més que a duplicar les instal·lacions esportives al costat del nostre poliesportiu. Estes i altres projectes que demostren que l'Ajuntament d'Algemesí està dirigit, està governat per un equip viu de persones, un equip preocupat per l'evolució del seu poble, un equip d'homes i de dones que amb tota la seva il·lusió i amb tota la seva força i esperança estan treballant per aquest Algemesí del 21, aquest Algemesí del futur, aquest Algemesí que és l'enveja i serà encara més l'enveja de totes les poblacions de la Ribera.